Acompanyo a la meva germana a superar el mur de la marató. Vaig amb bici. La espero al quilòmetre 25. Queda poc perquè arribi. Vinga! Ha arribat. Ja vinc. Molt bé, ara vinc, Maria. Va superbé. Vinga. Va. El anava seguint de a prop. Molt bé, Maria. Vinga, va, que ja arribem al 30. Jaque d'Amenis. Aquí va tenir un momentur. La vaig deixar els últims quilòmetres i vaig ganar a la meta. Ho ha aconseguit.